Judo, un esport, però també un estil de vida. Cortesia, perquè la nostra veritable grandesa prové de com tractem els altres. Coratge, perquè fem el que és just. Sinceritat, perquè ens expressem honestament i busquem la veritat. Honor, perquè som fidels als principis del nostre cor, un cor que ha portat tanta bondat a tanta gent. Modèstia, perquè som més que nosaltres mateixos. Respecte, en agraïment per tota l'ensenyança rebuda. Autocontrol, perquè aquells que tenen poder sobre ells mateixos també en tindran per afrontar grans reptes. Amistat, perquè ningú pot assolir l'èxit sol. Valors del judo. Valors per la vida.